Guanyar una triatló com la de Londres només ho poden fer superatletes. I Mario Mola ahir ho va aconseguir. Primera victòria del mallorquí en unes sèries mundials amb un temps de 49 minuts i 46 segons. El triatleta va lluitar per estar a les primeres posicions als sectors de natació i bicicleta, i on va demostrar que té un punt més de velocitat per damunt tots els altres va ser la transició de la carrera a peu, on a la recta final va guanyar l'esprint el sud-africà Richard Murray. Wow, it was unbelievable. Ha estat increïble, encara estic a un nigul, volant. M'he sentit genial des que he començat a córrer, des del principi de la cursa en realitat. He estat molt afortunat per arribar amb opcions als 5 quilòmetres finals, amb un gran grup lluitant per la victòria. Ha estat una gran carrera. Estic molt content en la meva cursa, en la meva actuació. Molt pocs poden presumir d'haver aconseguit una victòria a les sèries mundials en aquest esport, i el balear ja pertany a aquest selecte grup de campions.